Hola, bon dia a tots i totes. Anem a fer una nova pràctica amb el programa GIMP d'edició de fotografia i d'altres coses, i avui precisament el que farem és una d'aquestes altres coses. Avui ens aprofitarem d'aquest programa per passar d'una imatge escanejada d'un dibuix manga fet a mà, com aquest que esteu veient ara, a aquesta altra, en què primera es veu millor i segona li hem posat color. Molt bé, com ho fem això? La primera cosa és que anem al nostre programa i obrim el dibuix manga que hem escanejat. En aquest cas us el passaré jo. Ja el teniu passat, l'escolliu allà on te l'hagi guardat, aquí el tenim, és aquest, l'obrim i ja el tenim aquí, d'acord? I el primer que veiem és, repeteixo, que els tons han quedat molt pàl·lids i no es veu prou bé. Per millorar això, el que fem és venir al menú color i aquí al llindar de blancs i negres. Normalment un llindar de blancs i negres és un objecte té un llindar de blancs i negres que van de 0 fins a 255. En aquest cas és tan blanc que ja me'l marquen entre 127 i 255. Però nosaltres encara ho exagerarem més. Agafem aquest i el movem molt amunt. Tan amunt com el deixarem aproximadament a 250 i veureu que realment la imatge, els grius, s'han anat a l'opusquin i han agafat aquesta tonalitat. Quan tinguem la imatge molt així, ja n'estem, ja està prou. Li diem d'acord. Ara, per poder treballar a gust, el que farem és passar aquesta imatge que en tenim a 33%, li farem un zoom a 100%. Anem a donar color, per exemple, el mocador que té que porten al cap aquesta imatge. Per poder donar color hem de treballar amb el mode color. I no és el cas, és un dibuix que l'hem escanejat amb tons de grisos, per tant no està a color. I el que farem per tant és passar-ho a color, per això venim aquí a imatge, mode, i veiem que està a escala de grisos, doncs l'hem de canviar a color, a RG. Un cop tinguem canviat a color, ara ja sí que ens podem posar a pintar. Per pintar farem servir l'eina de selecció lliure i escolliu la zona que volem pintar. En aquest cas, repeteixo, farem servir d'exemple el mocador que la noia porta al cap. Un cop seleccionada, aquesta zona que volem pintar, piquem a l'última part, veieu que realment està seleccionada. I ara anem a donar-li color. No ho farem servir el negre, estem canviat a color per això. Escollim per exemple aquest granatge, i diem d'acord, i escollo el pinzell. Dels molts pinzells que hi ha, doncs he agafat un, que veureu, d'acord? I mirem quin tamany el teniu aquí, el vull més gran, faig així fins aquí i veieu que se'ns ha fet molt gran. Si pinto ara, veureu que em matxaca tot en pinta, igual que passa sempre. Si pintes amb un spray o amb alguna cosa, una cosa que està dibuixada, pintes per sobre la tapa. No ho volem així. Per tant, venim aquí a la zona que diu pintar normal, en lloc de pintar normal, i diem que multipliqui. I ara anem a pintar i veureu primer que l'efecte de tenir la zona seleccionada fa que no ens sortim i el fet de multiplicar posa el vermell, el granate, per sobre del que ja teníem, aquest negre. I per tant és com si haguéssim pintat només l'interior. Aquesta és la tècnica que farem servir nosaltres per aconseguir donar dibuix a totes les parts, és a dir, perquè comenceu amb el dibuix en blanc i passeu a tenir tot el dibuix pintat. Heu de pintar tot allò que us creieu que heu de pintar. Jo, per exemple, l'he pintat d'aquesta manera, però algú pot decidir pintar també aquestes papallones o pintar diferent color la faldilla de la part de dalt de la roba de la noia, li podem donar color a aquesta part dels ulls. Aquí, a partir d'ara, ja sou vosaltres escollir com pintar. Aquesta és la tècnica que farem servir. Perquè vagi molt bé la pràctica.